La montmelonina Jessica Roca té una tècnica diferent per escriure els seus llibres. A les mans, precisament, té el seu primer llibre publicat, Ni un gram, on hi ha un treball de recerca, i la seva darrera publicació autobiogràfica, Després de l'última abraçada. L'any 2010 va començar a reprendre la seva afició a escriure a través del seu blog, La bústia groga. Doncs la primera que vaig fer és una que està basada en fets reals, que vaig fer un treball de camp amb una noia que era exdrogadicta, que és Ni un gram. La segona ja és una més de caire autobiogràfic, que vaig escriure al cap d'uns anys, que és l'administrativa. I la tercera és Després de l'última abraçada, que també és de caire autobiogràfic. Les seves influències literàries l'han portat a escriure un llibre d'assaig literari amb el títol Llegint Bukowski, sobre l'escriptor nord-americà del segle XX. La seva influència l'ha animat a escriure en clau autobiogràfica, amb la publicació Després de l'última abraçada. I jo el que volia també era molt retratar el caràcter dels pares, que jo crec que ho vaig aconseguir, el de la mare, que m'han dit que és un personatge que té molta força a la novel·la, i per mi era un hàndicap. Jo crec que ho he aconseguit, sobretot el caràcter familiar. Això és una cosa que jo vaig agafar del John Fante. Clar, que jo el llegia i dic, ostres, això és com a casa, no? I jo vaig voler-ho retratar, sobretot el caràcter familiar. En totes les seves publicacions, la Jessica Roca fa servir la mateixa tècnica. Aprofita el moment d'inspiració per escriure la història de les seves novel·les. El que faig és a l'ordinador i sí que, perquè no se'n manés, poso un parèntesis, en el pròxim capítol escriure això, o amb assaig literari també, en el proper escriure això, però és que jo vaig molt a raig, soc una autora que vaig bastant a raig. Ara es troba immersa en el treball de recerca i documentació sobre Rosalía de Castro i espera poder enllestir-ho aquest estiu. Un llibre que serà un assaig literari per donar a conèixer aquesta escriptora i poetessa pionera de la literatura gallega.